Comunicat oficial de l'EMD de Bellaterra. Totes les propostes de Bellaterra per millorar el conveni han estat desestimades per l'Ajuntament de Cerdanyola, sense fer mai cap proposta alternativa. L'any 2015, després de la consulta per ser municipi, el Parlament de Catalunya va instar a la Generalitat a obrir un procés de negociació per millorar el conveni. Les negociacions es varen prolongar durant 3 anys, amb la presència de tots els representants de l'EMD, govern i oposició, i finalment l'Ajuntament es va fer enrere. Davant d'això, l'EMD va aprovar oficialment la proposta de conveni resultat de les negociacions, a l'espera de que l'Ajuntament també l'aprovés o fes una proposta alternativa. La proposta inclou les competències que reconeix la llei i afegeix les llicències d'obres i activitats i aporta un finançament d'1,5 milions d'euros anuals. L'Ajuntament no va respondre i uns mesos més tard, en veure que tampoc es proposava res, l'EMD va aprovar qualsevol proposta de conveni que fes l'Ajuntament si era referendada per una consulta vinculant als veïns de Bellaterra. Aquests 2 acords encara són vigents avui dia. La negativa de l'Ajuntament a l'hora d'ampliar el conveni és clara i contundent, però l'EMD veu que encara hi ha un recorregut administratiu per millorar-lo degut a que la llei reconeix com a competències mínimes 3 competències que Bellaterra no té actualment. Es tracta de l'endomenat, la neteja viària i la poda. En aquest sentit, l'EMD ha demanat a l'Ajuntament una revisió del conveni per ajustar-lo a la llei i incorporar el finançament necessari per executar les competències mínimes que reconeix la Llei de Bases de Règim Local de Catalunya. Aquesta petició d'adaptació a la llei, de no ser acceptada per l'Ajuntament, deixa la porta oberta a fer una reclamació jurídica.